Doncs, a veure, pues una mica de nerviosisme, no?, de la responsabilitat de fer-ho bé i tot això, però en plan il·lusió sobretot i no sé, estàs content de que t'hagin elegit per formar part d'algo així. Pues no sé, divertir també, en plan fer coses diferents també amb la música i tal, pues és, també sempre és agradable. Doncs no sé, suposo que és més tocar amb la gent professional, pues, t'aporta pues, noves formes de fer les coses i també t'ensenya altres pues, a millorar tu com a músic.